M'agradaria parlar dels efectes, no tant de la pandèmia com del confinament, sobre el nostre estudiantat LGTBIQ i l'estudiantat racialitzat. L'enquesta sobre l'impacte del confinament en població LGTB, realitzada per un grup d'investigadors de diferents universitats, mostra que un 60% de les persones que ha hagut de tornar al seu domicili familiar es troba amb situacions de rebuig i discriminació. Molts són joves universitaris, també de la nostra universitat, que han hagut de tornar a casa i el seu entorn no sap o no respecta la seva orientació sexual o la seva identitat de gènere i s'han vist obligats a tornar a l'armari. Pel que fa a l'estudiantat racialitzat o diferent d'origen ètnic o cultural, sabem que una part important del nostre estudiantat gitano treballa per finançar-se els estudis i l'actual crisi els ha colpit en tant que estudiants, treballadors i pot ser també teletreballadors. D'altra banda, les associacions i ONGs que lluiten contra el racisme i la xenofòbia continuen denunciant situacions i atacs racistes i xenòfobs. Un altre col·lectiu racialitzat a la nostra universitat és l'estudiantat estranger al que s'aplica la llei d'estrangeria. Molts no han pogut tornar a casa i es troben lluny de la família, en molts casos a soles i segurament amb dubtes i preguntes al voltant de la seva situació administrativa, pel que fa a la nacionalitat o pel que fa al seu permís de residència o el seu permís d'estudis. M'agradaria dir que a l'apartat de recursos de la nostra web, que és www.uv.es/diversitats, tots podeu trobar informació sobre els recursos a l'abast de l'estudiantat LGTBIQ+, recursos per als col·lectius racialitzats davant dels atacs racistes i recursos per a l'estudiantat a qui aplica la llei d'estrangeria. Esperem que siguin d'utilitat i ens ajuden a erradicar les discriminacions en aquests temps difícils per a totes les persones. Podeu també seguir-nos en xarxes o enviar-nos un e-mail a diversitats@uv.es. Gràcies. Universitat de València.